Yo voy a presentar lo que es el Lago Oktober Festival, que es una unión de todas las pruebas deportivas que hemos creído que pueden encajar en la playa y alrededor del hotel. Y bueno, esta es nuestra idea para dar, pues ya te digo, una imagen de Menorca a nivel nacional, que es nuestro objetivo. L'October Trail torna a batre rècord d'inscripcions. Aquest any són 800 persones, o sigui que és la prova de Silla dels Trails amb més inscripcions. O sigui, nosaltres el que volem és introduir tota la població en distàncies d'11 quilòmetres per poder fer l'esport i salut, que és la manera de ser nostra com a bioesport i així, que és que tothom pugui fer esport. Com ja sabeu, Menorca fa molt d'anys que està treballant en aquest sentit i per tant des de la Fundació totes aquelles accions i esdeveniments que serveixin per desestacionalitzar i per dur gent de fora de Menorca a practicar esport és un èxit. Des de l'Ajuntament de Ciutadella posam en valor aquest tipus d'event per fet que fa que la gent, sigui esportista o no ho sigui, hi pugui participar.